A Can Verdús lleven d'hora. Des de la finestra de la cuina, la Rosa pot veure com treu el cap el sol per sobre la muntanya de Cabarrà, entre la Voltorera i Puig de Capdells, tenyint un groc famolenc les vinyes adormides de febrer. Fa fred, i es cobreix les espatlles amb la manta de l'Emili, que agafa de sobre la cadira. El foc acabat d'encendre encara no ha tingut temps d'escalfar l'habitació i avui fa tard i s'ha d'afanyar. Comprova si bull l'aigua en farigola de la caldera que penja dels ferros, mentre talla pessics de pa que reparteix en 2 plats. Ja se senten els passos de l'Emili al pis de dalt. Posa a cada plat un raig d'oli generós i uns polsos de sal, i després escafa un ou a sobre de cadascun d'ells. L'aigua ja està bullint i els passos de l'Emili ressonen ara a l'escala. La Rosa agafa la cassa i treu el líquid fumejant de la caldera, que reparteix entre els 2 plats posats sobre la taula. S'afanya a agafar 2 culleres i 2 gots, alhora que l'Emili baixa l'últim esglaó de l'escala i entra a la cuina. Bon dia, Rosa. Encara no t'has vestit avui? Amb el fred que fa, encara cauràs malalta.